Després de l'expulsió dels moriscos, el Verger va patir la crisi demogràfica més important de la seua història, a pesar que el duc d'Alarmà es va donar molta pressa a repoblar el poble. El Verger va passar de 81 cases habitades abans de l'expulsió a només 23 en 1610, després de la signatura de la Carta Poble. Per altra banda, els nous pobladors, pobres en la seua majoria, no tenien els coneixements suficients ni les eines agrícoles necessàries per a gestionar les terres que se'ls havien concedit en règim d'emfiteusi. En conseqüència, la crisi demogràfica es va transformar en una greu crisi econòmica per al senyor del Verger i per als nous pobladors. Crisi que va durar més de 40 anys i que es va agreujar pels episodis climatològics adversos, com inundacions i sequeres, males collites, la pesta i algun que altre terratremol. D'altra banda, a pesar que els acords signats pels nous pobladors i el marquès van millorar respecte a les condicions que tenien els moriscos, la balança final va continuar del costat del senyor del Verger. Per la qual cosa els nous pobladors es van passar tot el segle XVII intentant, mitjançant concòrdies i altres fórmules pacífiques, canviar aixes gravoses condicions de colonització, fins a arribar, a final de segle, a la revolta armada anomenada la Segona Germania, que va intentar acabar amb els privilegis feudals sense aconseguir-ho. Jaume vivia al carrer Calvari i, com ja era costum, anava com cagalló per séquia. Abans, quan eren moriscos i estaven sotmesos a la dominació cristiana, era molt habitual que les circumstàncies anaren adverses. Però ara, que portaven quasi 100 anys sent cristians, no comprenia per què estaven igual o pitjor que abans. Una vegada més, els havien enganyat com a xinos. Després de l'expulsió dels moriscos, el repartiment de terres entre els nous colons cristians i les noves condicions pactades amb el senyor del Verger semblava que els havia beneficiat. Però res més lluny de la realitat. Els veïns repobladors del Verger van signar, a l'any 1610, un contracte emfitèutic amb el duc d'Alarmà, pel qual aquest es reservava el domini directe i la propietat de les cases i bancals, cedint-los l'usufructe, que podien transmetre de generació en generació als seus vassalls, a canvi de satisfer les rendes feudals al seu senyor, que eren el pagament de censos i la partició de les collites. El que, traduït al valencià, volia dir que el senyor del Verger no podia perdre mai i que els seus pobres vassalls, amb tota seguretat, es moririen de fam amb un sol any que tingueren males collites. En general, els acords econòmics eren els censos en metàl·lic i la partició de fruits. Els primers eren 10 sous anuals per cada casa i 6 diners per cafisada de terra. Per als cereals, llegums i hortalisses, la partició era d'una quarta part de la collita. Hi havia una última prestació, el present de Nadal, un regal col·lectiu equivalent a 40 reals castellans. I, a cada repoblador se li adjudicava com a mínim una casa i, les terres, es degueren repartir totes les del terme municipal. D'altra banda, el marquès es reservava altres drets exclusius o monopolístics, com els molins, el forn, la botiga, la carnisseria i la taverna. Tot de color de rosa si no fora perquè les plagues de llagosta, les inundacions, les sequeres i els terratrèmols
al costat de l'avarícia del marquès, no hagueren posat l'ull al poble del Verger. Les males collites van arribar quasi immediatament. El huelo de Jaume li contava com les sequeres, seguides de les inundacions, van ser molt freqüents en la nostra zona després de la firma de la Carta Poble en les dècades de 1620 i 1630, desbaratant les collites molts anys seguits. Per altra banda, en 1641 i en 1642, les plagues de llagostins van entrar a la comarca, assolant els camps i provocant embrunes entre els pobres llauradors, les quals, al debilitar la salut, causaven greus crisis demogràfiques, en afavorir epidèmies de pallola, diftèria, grip, sífilis, paludisme, tuberculosi i tifus. El 1644 es van produir terratrèmols de gran intensitat, que van destrossar el castell de Guadalest i van canviar l'orografia de la vall. En la nostra zona va afectar el castell de Benirrama i a l'església de l'Assumpció de Pego, i va assolar les cases més miserables a molts pobles. Entre 1647 i 1652 la pesta va entrar a la comarca, elevant moltíssim la mortalitat. Es van aïllar els pobles sospitosos d'estar afectats, com Beniarbeig, Ondara, Gata i Pedreguer. L'any 1649, la llagosta va tornar a assolar els camps, igual que en 1672 i en 1682. Es van fer moltes rogatives perquè la llagosta se n'anara on el nostre senyor va perdre el burro i, també, perquè ploguera i, altres voltes, perquè parara de ploure. I per a postres, un gran temporal de vent va destrossar la creueta del Montgó en 1684. Va ser la guinda i, alhora, la gota que va desbordar el got, com un presagi del que estava per vindre. A més, aquesta situació crítica de precarietat també van conduir a l'augment del bandolerisme, envaint els nostres carrers i camins les bandes de bandolers, sent una de les més famoses la de Cruanyes, que caminaven pel camí real de Gandia o jugaven a la pilota a Mira Rosa, amb les pistoles i les escopetes a la mà, com el gos per la seua casa. L'augment de la intensitat i la freqüència de les pluges i les sequeres, dels temporals de vent i de les gelades i les pedregades, el canvi climàtic de l'època, va acabar amb la paciència dels vassalls i no va haver-hi concòrdia amb Catalina d'Aragón i Sandoval, senyora del Verger, ni fórmula, que ho remeiera. Estava preparant-se una vent gorda. El germà major de Jaume, amagat a la pallissa, acabava d'arribar de Setlà de Nuñes, al costat de Muro del Coi, on 400 homes a cavall, amb dos canons, i més de 1.000 homes de les milícies de Xàtiva, Algemesí i Carcaixent, havien acabat amb la revolta de llauradurs que, en contra els privilegis feudals, s'havia desencadenat. Tot havia començat al gener quan, en un memorial, els emfiteutes de Verger i altres pobles van aparèixer queixant-se de portar a la marquesa de Dénia la quarta part de l'oli i la setena del blat. Més de 35 pobles es negaven a repartir les collites amb els seus senyors feudals. Les seues reclamacions van ser presentades al mateix Carles II, manifestant el seu desig de passar a ser pobles de reialenc baix l'autoritat directa del rei. Però no hi havia res que fer. La revolta armada va esclatar entre el 9 i el 15 de juliol. Un exèrcit improvisat, sota l'advocació de la Verge del Remei i de Sant Vicent Ferrer, compost per uns 1.500 homes, mal armats i sense cavalleria ni artilleria, es va enfrontar a l'exèrcit professional del virrei de València, acabant amb la derrota i la desbandada general dels agermanats. Va haver 12 morts i altres tants ferits, tots ells del bàndol rebel. En les setmanes següents, els esquadrons de cavalleria van recórrer els pobles, comminant els seus habitants a pagar els drets senyorials,
i molts veïns dels nostres pobles de la Marina foren condemnats a galeres. Nadal Pons de Benicilí, Mateu Rosselló de Castell de Castells, Gaspar Micó, Miconet de Forna, Bartomeu Arbona i Antoni Ripoll de Laguà, Jaume Fluixà d'Orba, Vicent Bernabeu de la Setla i Jaume Castells, Pere Noframàs, Joan Reig Major i Pere Salvador, de Xaló. I, en absència, condemnaren a Bartomeu Escrivà d'Alcalalí, Jaume Miralles d'Orba i Francesc Garcia i Nadal Jofre del Ràfol d'Almúnia. I així, entre tirs i canonades, acabava per a Jaume al segle XVII. La segona revolta contra els privilegis feudals havia sigut massacrada, però les causes que l'havien provocada continuaran latents i es reactivaran en 1700, quan, en morir el rei d'Espanya, Carlos II Alequizado, sense descendència, s'originaria la Primera Guerra Mundial, la Guerra de la Successió Espanyola, que va involucrar a, pràcticament, tots els països europeus. Aquesta guerra acabaria d'afonar, durant moltes desenes d'anys, l'economia de la nostra zona i sembraria de misèria i de fam a quasi tots els pobles de la nostra comarca.